Bon dia, benvinguts i benvingudes a l'acte de lliurament dels Premis Ciutat d'Igualada. Què tal, com esteu? Bueno, comencem. Moltes gràcies a la Clara Peia per aquesta primera actuació. Clara Peia, pianista de Palafrugell, compositora amb orígens igualadins, guardonada el 2019 amb el Premi Nacional de Cultura. I avui donarem a conèixer qui hi ha rere les 10 estatuetes dels Premis Ciutat d'Igualada. No m'heu entès. N'hi ha 8. Però com que l'organització sap que la majoria de vosaltres sou de lletres, us n'ha posat 8. I per això han triat un tio llest com jo per explicar-vos... No, és broma, És broma que sigui un tio llest i és broma que n'hi hagi 8. Aquí sí, però aquí n'hi ha 2 més per la part final d'aquesta cerimònia. Cada vegada que retiri una estatueta en sortirà una altra. Penseu que això és com les dents d'un tauró. El tauró, quan perd una dent, automàticament del darrere en surt una altra, i quan perd una altra dent, automàticament de darrere en surt una altra. Jo, regidora, no sé si la tenim per aquí, la regidora de Cultura, però això dels taurons, ara sabeu per què, per exemple, no van al dentista ni porten bràquets. Bàsicament, regidora, jo el que li vull demanar és que si es crea el Premi Ciutat d'Igualada de Biologia Animal, vull dir que ho té fàcil, i una vegada feta aquesta presentació, diguem-ne, passem a la part més seriosa de l'inici d'aquesta cerimònia dels Premis Ciutat d'Igualada amb la regidora de Cultura, Carme Riera i Minguet. No us veig, però us noto. Marc, alcalde i amic, autoritats que ens acompanyeu, membres del jurat, premiats, participants, familiars, bon dia i benvinguts. Permeteu-me que feliciti el nostre presentador, Xavier Dávila, i molt especialment el David Penedès, que sé que està aquí a la sala, que el divendres rebien el Premi La Setània pel programa de ràdio Com ho veus, i és el 3è premi. Enhorabona. Així també felicito a l'entitat Festi, que ahir va rebre un premi de l'Associacionisme Cultural Català Alcanar per la promoció de la cultura popular. Si només tingués uns segons per dir 2 paraules del que és més rellevant d'aquest acte per mi, serien enhorabona i gràcies. Com que no és el cas, segueixo i m'explico. Gràcies als participants. Gràcies als membres dels diferents jurats. No és fàcil fer de jurat. Gràcies a les entitats, associacions que doneu suport als premis. Un agraïment a totes les persones i entitats que amb la seva tasca, sovint a l'ombra, col·laboren per construir una Igualada millor, que fan rica Igualada, culturalment i socialment. El nostre país, l'estat espanyol, Europa, el món, estem vivint uns anys convulsos, uns moments convulsos molt a prop nostre, de tensions, de conflictes, des de revoltes violentes al carrer fins a guerres, algunes, tal com he dit, no molt lluny de casa. Encara que sembli una utopia, tenim el deure de transformar el món. Alguns ho poden fer a gran escala, d'altres podem fer-ho des de la proximitat, una transformació quilòmetre zero. I això s'aconsegueix des de la política, des de l'economia, des de la ciència i també des de l'art i la cultura, sobretot des de l'art i la cultura. La cultura és un mitjà per entendre el món i transformar-lo. Bertolt Brecht, un dels escriptors més influents del segle XX, traduït abastament per Feliu Formosa, un dels homenatjats avui, va escriure: l'art no és un mirall per reflectir la realitat, sinó un martell per donar-li forma. Tots els premiats, finalistes, participants, homenatjats i, en general, tots els que us dediqueu al món de l'art, de la cultura, de la recerca, de la solidaritat, els qui, com deia Brecht, piqueu amb el vostre martell, ens ajudeu, a part del gaudi del plaer estètic de la vostra obra, a entendre el món i a transformar-lo. Agraïment per ser-hi
I no només ara i aquí, sinó per omplir les nostres places i carrers en el munt d'actes que s'organitzen, les exposicions, al museu, a l'arxiu, a la biblioteca, a les nostres escoles d'art d'Igualada. Mireu, des de divendres fins ara, de divendres tarda fins ara, aquí a Igualada hem tingut més d'una dotzena d'actes. Efectivament, som la ciutat que mai para. En aquest acte tenim espai per premiar les obres que els jurats han considerat mereixedores dels guardons, els millors en les diferents disciplines. També tenim espai per reconèixer una trajectòria vinculada a la cultura i a la ciutat. L'Antoni Enric, Antoni, a mi no vas poder fer-ho millor, em sap greu, però no és de mèrit teu, era un problema meu. I el Feliu Formosa. Tenim un espai per la memòria i agraïment a les persones que ens han deixat petjada. El Jesús Enrique de Pedro, el Josep Vall Santaner, el Pere Pasqual, el Joan Bros. Arribats a aquest punt, permeteu-me fer menció especial de la Carme Junyent, que no era amiga d'homenatges, però que estic convençuda que rebria emocionada aquest aplaudiment. Enhorabona als premiats. Enhorabona a l'Ateneu pels seus premis 160 anys. Enhorabona a tots, perquè al final tots fem cultura. I sense més, que continuï l'espectacle. Gràcies. Gràcies, regidora, per aquestes paraules. Ja m'anava a ajustar l'americana, ara ja no me la puc acordar, però bueno, seguirem endavant amb aquesta cerimònia. Comencem amb el Premi de Composició Musical que porta el nom de Paquita Madriguera. Va ser una gran pianista i compositora que va néixer a la ciutat d'Igualada el 1900 i va morir a Montevideo el 1965. El Premi de Composició Musical, com podeu veure, porta el seu nom. Un premi que es convoca juntament amb l'Escola Municipal de Música i l'Associació Catalana d'Escoles de Música. El guanyador obté el guardó Ciutat d'Igualada, dotat amb 1.350 euros i la posterior edició de l'obra. La mateixa regidora de Cultura, Carme Riera, anunciarà i llegirà el veredicte del jurat. Endavant. Reunit a Igualada el dia 2 de novembre de 2023, el jurat qualificador del Premi de Composició Musical Paquita Madriguera, format per les persones següents: Josep Comella Rossinyol, Montserrat Lledó Gambín, Francesc Gregori Pons, Maria Cristina Pasqual Noguerol i Maria Caral Martí com a secretària, decideixen emetre el veredicte següent. Primer premi de composició musical Paquita Madriguera per La suite del Fènix, del compositor de Barcelona, Andreu Domènech Amador. La veritat és que fa moltíssima il·lusió rebre aquest premi. Primer de tot, volia agrair profundament als membres del jurat que van valorar, entre, suposo, moltíssimes obres que van rebre i els hi va cridar l'atenció aquesta suite del Fènix, que són uns moviments que parlen una mica d'aquest procés d'acabar algunes coses, fer una mica de foc i tornar-ne, i seguir. Així que això, supercontent de que m'hagin triat. Després sí que volia dir un parell de coses. Evidentment, agrair a la meva família que m'acompanyen aquí avui, els meus dos pares, la meva mare i el meu pare, que no es van animar a venir a buscar els Grammys a Sevilla i a Igualada van dir, sí, aquí sí que venim. I res, i després, evidentment, pel caràcter també que té aquest premi, que és aquest enfoc cap a l'educació, fer aquesta reivindicació de la importància que té anar a picar allà baix, d'on surten tots aquests nens i nenes que
que tenen ganes de dedicar-se a la música o de conèixer-la, de relacionar-s'hi d'una forma saludable i que moltes vegades es pot fallar i que d'alguna manera és aquest motor transformador, almenys és com a la conclusió que arribo jo també com a professional del sector, que fa mil coses, que educa, que toca, interpreta, composa, porta unes xarxes socials, un manejament, està allà com acaparat per tot, relacionant-se amb la indústria de la millor manera possible i arriba sempre a aquesta conclusió de dir, ostres, al final de tot el que ens podem queixar és això, al final són espais, creació de premis, sensibilitat cap als nens i les nenes i d'aquesta manera aconseguirem això, seguir nutrint aquesta cultura tan necessària i tan important d'anar allà baix com ho fa aquest premi que em fa tanta il·lusió. Així que, gràcies. Us podem portar el veredicte? Per emmarcar, per què no? Moltes gràcies i moltes felicitats a l'Andreu. Recordem que enguany el premi era obert pel que fa a la composició, a formacions, i ha guanyat en aquest cas un trio de flauta, saxo i violoncel. Passem ara a la convocatòria del Premi de Disseny que porta el nom de Gaspar Camps, un dibuixant, il·lustrador, pintor igualadí, amb influència del modernisme i especialista en cartells publicitaris. I atenció, perquè en l'edició 2023 hi ha 2 primers premis. Un, al disseny industrial de producte, i un altre, a projectes d'interiorisme. El premi compta amb el suport de l'entitat Disseny Igual Igualada, Disseny Market i l'Escola Municipal d'Art Gaspar Camps. Demanem la presència en aquest escenari del regidor Josep Maria Carpi Quatrecases, regidor d'Ensenyament i Cooperació de l'Ajuntament d'Igualada, per llegir el veredicte. Sense ulleres no. Reunit a Igualada, el dia 26 d'octubre, el jurat qualificador del Premi d'Interiorisme i Disseny Industrial Gaspar Camps, format per les persones següents: Raquel Camacho, Marta Lucas i Isabel del Río, professores de la Gaspar, Pep Valls, de Disseny Igualada, Aura Olivan, de Disseny Market, i Carme Riera, com a regidora de Cultura, emeten el veredicte següent. Primer premi de disseny industrial de producte 2023, dotat amb 1.000 euros, i el guardó Ciutat d'Igualada a l'estudi Ribaudí, pel seu treball que combina l'artesania i el disseny amb l'ús de materials locals com la pell d'Igualada. Gràcies al jurat, evidentment, per donar-me aquest premi. M'agrada especialment aquesta figura. Els dissenyadors i els dissenyadors industrials som una mica com les dents dels taurons, també, quan cau un també en surt un altre. Jo tenia una mica idea que després dels publicistes el pitjor que hi havia eren els dissenyadors industrials, perquè ens dedicàvem a fer producte de consum i això el que feia era seguir embrutant el nostre món. Però també és veritat que la meva generació, els que teníem la il·lusió de dedicar-nos a la feina del disseny, també teníem com una certa voluntat política que a través de les nostres creacions, que després serien fabricades per ser venudes, també teníem una certa capacitat d'influència en la societat, com crèiem que havien de ser les coses. I de fet, probablement és per això que m'he dedicat tota la vida professionalment a
això, el disseny industrial, perquè d'alguna manera tenim, crec que altres professions evidentment també, però tenim aquesta petita possibilitat d'influir en la gent i en el nostre món, i això suposo que ens satisfà o ens fa sentir que tenim alguna cosa a dir. Gràcies una altra vegada pel premi i gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, Jordi, per les teves paraules. Felicitats pel premi. Veiem ara unes imatges de l'obra guardonada i després coneixerem el veredicte del Premi als projectes d'interiorisme. Endavant, vídeo. Passem al segon premi. El primer premi. El primer premi de projecte d'interiorisme 2023, dotat amb 1.000 euros i el guardó de la ciutat d'Igualada, a l'estudi Codi Interior Disseny, representat per Carmina Urgué Fígols, per la seva visió creativa a l'espai, a l'ús dels materials innovadors i a la seva combinació amb materials tradicionals amb resultats excel·lents. Estic nerviosa i contenta alhora perquè no estic acostumada a parlar en públic, així que em porto un paperet per no deixar-me dir res. Primer de tot, agrair a l'Ajuntament d'Igualada i a Cultura i als membres del jurat per haver-me escollit com a mereixedor d'aquest premi. Dir també que em fa especial il·lusió que estigui una escultura de la Teresa Riba perquè com a escultora m'encanta. Professionalment tinc la sort de tenir una feina que m'agrada molt i que m'apassiona, i poder estar avui aquí recollint aquest premi és molt gratificant, sobretot perquè com a estudi de disseny ens anima a pensar que ho estem fent bé i a seguir treballant per assolir nous reptes i nous projectes i intentar fer-ho cada dia millor. Aquest reconeixement no va només per mi, sinó que va per tot l'equip de col·laboradors de l'estudi. Sense tots vosaltres aquesta feina no seria possible. També va pels industrials, que amb la seva professionalitat i el seu saber fer fan realitat tot allò que nosaltres dibuixem sobre el paper. I també va pels clients, evidentment, perquè sense la seva confiança i sense els seus encàrrecs difícilment existiríem com a estudi. I ja per acabar no voldria deixar de donar les gràcies a la meva família i al meu entorn més immediat, que sempre hi són, al meu pare, a la meva mare, al meu germà, al meu tiet Pere, que m'ajuda moltes vegades, als meus amics més propers i sobretot al Jordi per la seva paciència i pel seu suport. Moltes gràcies. Moltes gràcies per les teves paraules, Carmina. Felicitats pel premi. Veiem ara unes imatges de l'obra guardonada.
No sé si us n'heu adonat, però us han colat una publicitat subliminal i quan sortiu tots d'aquí anireu a la xurreria d'una. No sabreu per què, però anireu tots a comprar la xurreria d'una. I seguim ara en l'àmbit artístic. Ara és el torn del Premi d'Art Digital Jaume Graells, un premi impulsat per al Centre Informàtic de la Noia Seina i l'Ajuntament d'Igualada. Jaume Graells va néixer a Igualada l'any 1969 i va ser pioner en la dinamització i la divulgació del coneixement en noves tecnologies a Igualada i a la comarca de l'Anoia. Demanem ara la presència de Pere Camps i Oviedo, regidor de Relacions Institucionals i Agermanaments, qui ens anunciarà els guanyadors d'aquest any. Amb una mica de sort sortirà això. Què has fet, gent? Bé, molt bon dia. Bon dia a tothom. Des d'aquí vull enviar una abraçada molt especial a la gent del Centre de Formació Seina i també, encara més especial, a la família Graells de la Renta Urbana i Trilogy, que any rere any mantenen viva la memòria de Jaume Graells a través del Premi d'Art Digital i procedeixo ara a llegir l'acte. Reunits a Igualada el dia 18 d'octubre de 2023, el jurat qualificador del Premi d'Art Digital Jaume Graells, format per Teresa Creus i Biel, presidenta, Josep Maria Rossich i Morist, Xavier Vives i Sabater, Joan Domènech i Ventura, Eulogi Domènech i Roig, Esther Comenja i Sacanell, Anna Cervera i Arroyo, Ada Jové i Sant Pere i Josep López i Selva, que actua com a secretari. Han atorgat, doncs, el veredicte següent. Accèssit del Premi Art Digital dotat amb una llicència original atorgada per Corel i un diploma acreditatiu per la sèrie Tríptico Cúbico de José Ramón Rivas García de Santiago de Compostela. L'autor no ha pogut venir a aquest acte, però ens ha fet arribar una salutació virtual, sisplau. Hola, soy Ramón Rivas, el ganador de la tesis Jaume Graells y estoy muy contento y muy agradecido por el mismo. Muchas gracias. Espero que disfrutéis de mi obra, el jurado ya lo ha hecho y solo lamento no poder andar por ahí y nada más. Bona gala, a disfrutar y diquiños. Chao. Bé, doncs, ara sí, el primer premi Jaume Graells d'Art Digital, que obté el guardó Ciutat d'Igualada, una llicència original atorgada per Corel i 1.500 euros atorgats per la Renda Urbana i Seina a l'obra Adán, de l'autor Ambrosio López González, de Madrid. Per favor. Quiero dedicar este premio a mi mujer, Flavia, que me ha soportado, que me empuja, que me apoya siempre. Ganas un premio y te crees que eres Dios, pero luego empiezas a pensar en toda la gente que te ha apoyado y toda la gente sin la cual no hubieras hecho absolutamente nada, como es toda tu familia, amigos, y te das cuenta de que eres una hormiga perdida, titubeando, sin todos ellos. Y quería agradecer a este ayuntamiento y a Seina por apoyar la cultura y promover el arte. Sin ese apoyo no hay ni desarrollo individual ni colectivo. Moltes gràcies. Moltes felicitats als guanyadors. Ara passarem a veure els treballs premiats, començant pel primer premi i acabant per l'accèssit.
Molt bé, ara és el torn del Premi Joan Llacuna de Poesia, que ens recorda el destacat poeta igualadí, nascut al 1905, que en molts dels seus poemes ens parla de la ciutat d'Igualada i de la seva infància. El Premi Joan Llacuna té el suport de l'Ateneu Igualadí i el Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada. El guanyador d'aquest premi obté el guardó Ciutat d'Igualada, 2.000 euros, i la publicació de l'obra a Viena Edicions. Coneguem, doncs, qui és l'escriptor guanyador del guardó de la mà del regidor de Mobilitat, Entitats i Via Pública, Miquel Vives i Singla. Molt bon dia a tothom. Reunit a Igualada el dia 10 de novembre del 2023, el jurat qualificador del Premi de Poesia Joan Llacuna, format per Enric Viladot i Preses, Laura Rossich i Mena, David Soler Ortines, Carmela Planell i Lluís en representació del CESI, Maria Teresa Miret i Soler en representació de l'Ateneu Igualadí, Rafa Mamos, guanyador de l'anterior premi, i en Josep Rabell, que va fer l'acte de secretari amb veu però sense vot, van atorgar el veredicte següent. Del total de 60 obres a concurs, el primer Premi de Poesia Joan Llacuna 2023 és pel poemari Sherwood de l'actor Marc Masdeu Escuder de Lleida, de Soses de Lleida. És un honor que el jurat s'hagi fixat en la meva obra, gràcies a la ciutat d'Igualada, i també voldria fer especial menció al poeta Feliu Formosa, referent i gran monstre de les lletres catalanes. Jo us llegiré un poema del meu Sherwood, poema que dedico, com tots els que faig, com tots els llibres que he escrit, a la Joana Ferrer. Vosaltres, autòmats i rostres, que esmoleu les ciutats, contempleu com ronquen les pors, sentiu el bategar de rentadores i de despertadors, agafeu raspalls d'alumini de les cuines immaculades per rentar-vos les dents, alliceu els bressols de formigó i desitgeu la bona nit amb brases als petons. No ploreu més, els vius ja viuen i heu acostumat el dol a l'eixida. Demà, amb vidres embafats, ni serà hivern ni nevarà. Tornareu a canviar els llençols més nets i reciclar els bolquers de matinada. Però si no podeu continuar, sortiu pel pont i no us gireu. La ciutat s'espanta i obre els peatges. Calla els adeus perquè entrin estrangers. Vosaltres, els insomnes, no abonareu camèlies ni resareu els embornals. Si passeu aquest rètol, acaba la civilització. Heu arribat a Sherwood. Gràcies. Recordem que el Premi Joan Llacuna de Poesia compta amb el suport del Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada i l'Ateneu Igualadí, la presidenta de l'Ateneu, Mireia Claret, i Carmela Planell, en aquest cas en representació del CESI, atorgaran els guardons de les entitats al premiat al final d'aquest acte. I de la poesia passem al Premi de Fotografia Procopi Llucià, que recorda la figura d'un dels fundadors de l'Agrupació Fotogràfica d'Igualada, una de les entitats fotogràfiques més antigues del país, amb més de 90 anys d'història. El premi ha comptat amb un total de 112 participants de 33 països diferents i 1.258 fotografies participants. El primer premi obté el guardó Ciutat d'Igualada,
1.000 euros en concepte de drets d'autor i el pin blau de la FIAP. Anunciarà i lliurarà el premi Carlota Carné i Carré, segona tinent d'alcalde, regidora de Governació, Habitatge, Igualtat, LGTBIQ+, i Universitats. Molt bon dia a tothom. Reunits al Saló Internacional Premi de Fotografia Procopi Llucià, el dia 14 de juliol de 2023, Trilene París, Raimon Moreno Hidalgo i Raül Villalba, després d'examinar les 1.258 fotografies dels 112 autors participants de 33 països diferents, al Saló Internacional de Fotografia han determinat el següent veredicte. Primer Premi de Fotografia Procopi Llucià 2023 a la col·lecció presentada pel fotògraf Toni Barbany Bosch, de Riells del Fai. Em sento més còmode tirant fotos que aquí parlant. Jo només volia dir molt breument i dues coses, que per mi és un gran honor rebre aquest prestigiós premi, com és el Procopi Llucià de 2023, i el pin blau de la FIAP, que és la Federació Internacional d'Art Fotogràfic. El pin blau, pels que no esteu una mica dintre d'aquest mundillo, és que, per exemple, en aquest concurs vaig enviar 16 fotos de diferents temes i llavors el que té més fotos finalistes o acceptades, aquell és el que li donen el pin blau. En aquest cas, doncs, molt bé. La segona cosa que volia dir és agrair a l'Ajuntament, agrair a l'Agrupació Fotogràfica d'Igualada per organitzar aquest extraordinari concurs fotogràfic que ens permet, en els que fem fotos, poder-les presentar i poder-les ensenyar a tothom el qui les vulgui veure. Vull dedicar aquest premi a la meva cunyada, que aquest vespre ens ha deixat. Però jo volia estar aquí. Gràcies a tots i l'any que ve espero tornar-me a presentar. Gràcies. Gràcies, Toni. Recordem que el nou format organitzatiu ha premiat un total de 100 imatges més en les diferents categories. I ara fem un cop d'ull precisament a la col·lecció de fotografies de Toni Barbany que en conjunt han assolit la puntuació més alta en aquest premi.
Us recordem que fins al dia 10 de desembre podeu veure les obres premiades al Procopi Llucià a la Sala Municipal d'Exposicions i que Toni Barbany participarà en una exposició monogràfica durant el Festival de Fotografia Fine Art. I ara arriba el moment de retrobar-nos amb una nova actuació de Clara Peia. I ara passem a una de les parts més emotives de l'acte, un moment que, a més de fer un reconeixement a la creació, vol servir d'homenatge i record dels protagonistes de la cultura de casa nostra que ens han deixat durant el darrer any. En primer lloc, volem recordar la trajectòria de Pere, Pasqual i Domènec. Ho fem amb aquest vídeo. El mes de febrer d'aquest any ens deixava a l'edat de 77 anys el professor i catedràtic emèrit de la Universitat de Barcelona Pere, Pasqual i Domènec, vinculat a la Facultat d'Economia i Empresa i al Departament d'Història Econòmica, Institucions, Política i Economia Mundial. Va néixer el 16 de juny de 1945 al carrer de Sant Simplici, a Igualada. Va estudiar primària a l'Escola Garcia Foses, va continuar amb estudis de pèrit industrial i finalment va accedir a la universitat amb la prova d'accés als majors de 25 anys, després de conèixer el doctor Joan Mercader, que el va introduir en el grup cultural La Setània i la lluita contra el franquisme.
Es va llicenciar a la Facultat de Filosofia i Lletres, a la secció d'Història, de la Universitat de Barcelona l'any 1975. Es va doctorar en Premi Extraordinari amb la tesi El ferrocarril a Catalunya 1843-1866, que més endavant va ser un dels camps que més va treballar. Després d'exercir la docència a la mateixa facultat, passà a la de Ciències Econòmiques i Empresarials de la Universitat de Barcelona, on va exercir com a professor titular fins l'any 1992, any a partir del qual va assolir la categoria de catedràtic. Va ser autor de diversos llibres, entre els quals destaquem Agricultura i industrialització a la Catalunya del segle XIX, Fàbrica i treball a la Igualada de la primera meitat del segle XIX, amb la col·laboració d'altres autors, Los caminos de la era industrial, Els Torelló, una família igualadina d'advocats i propietaris, El coure, conjuntament amb Jordi Nadal, El ferrocarril a Catalunya 1848-1935 i una història de la seva explotació al 2016. Tot això l'ha convertit en un dels màxims experts en la història del ferrocarril i del transport en general, que són un mitjà idoni per assolir objectius de més volada, com reconstruir la història de les finances de Catalunya, el sistema bancari, la hisenda pública i la circulació monetària. La seva trajectòria va ser reconeguda amb diferents distincions. Va rebre el Premi de la Fundació Enciclopèdia Catalana a un projecte d'investigació en el camp de les humanitats, conjuntament amb Jaume Torres i Elias. Va ser guardonat amb el Premi Estudis de la 10a edició dels Premis Bonaplata de l'Associació del Museu de la Ciència i de la Tècnica i d'Arqueologia Industrial de Catalunya. Se'l va reconèixer amb el Premi Felipe Ruiz Martín al millor article publicat l'any 2008 en revistes espanyoles d'història econòmica i fou també Premi Gumersind Bisbal de la Fundació Salvador Vives Casajoana. Va ser distingit amb la medalla de la ciutat d'Igualada i l'any 2018 va rebre el Premi d'Honor Ciutat d'Igualada. Va formar part de la Junta del Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada, des d'on va participar i impulsar diversos estudis d'abast local. Un dels seus darrers reconeixements va ser el Premi Recercat, que es va entregar i rebre a la capital de l'Anoia en el marc de la capitalitat de la cultura catalana l'any 2022. Demanem la presència de l'alcalde d'Igualada, senyor Marc Castells i Berzosa, i també del president del CESI, Xavier Barberà, que recollirà el guardó en nom de la família de Pere Pasqual. Bon dia a tothom. Unes breus paraules d'agraïment en nom de la família del Pere Pasqual i especialment de la Isabel, que en aquesta ocasió no ens ha pogut acompanyar. Un agraïment a tot el Departament de Cultura, encapçalat per la Carme Riera i per extensió també amb el nostre alcalde, a Marc Castells. Moltes gràcies a tots. El passat 10 de maig, a l'edat de 85 anys, ens deixava Josep Valls i Santaner. Us hem preparat aquest audiovisual. Josep Valls Santaner, trompetista i intèrpret, va néixer a Manresa un 26 d'agost de 1937 i va morir a Igualada el 10 de maig de 2023 a l'edat de 85 anys. El seu pare, Àngel Valls, era pintor industrial i la seva mare, Francisca Santaner, treballadora tèxtil. D'ell en va treure les virtuts musicals i d'ella el recolzament per a l'estudi de solfeig i per la compra de la seva primera trompeta, pagada a terminis. Va ser el segon de 4 germans, l'Aurèlia, l'Emili i la Maria Carme. Vivien al Camí Vell de Santpedor de Manresa, a la casa del pintor, com n'hi deien. De ben petit, amb 5 anys, quan acompanyava la família a escoltar la banda per la festa major, començava a donar voltes per l'entarimat i s'aturava sempre davant el mateix instrument, la trompeta. Als 9 anys va deixar els estudis reglats i es va posar a treballar de pintor amb el seu pare. De formació clàssica, després d'estudiar 5 anys a l'Escola Conservatori de Manresa, va arribar a Igualada quan tenia 19 anys. Fins aleshores havia tocat amb els Nois d'Olesa, els Escolans de Sant Sadurní d'Anoia i havia combinat els escenaris amb el treball de benista.
Va arribar a Igualada contractat pel director de l'orquestra La Triomfal, formació amb la que hi va tocar fins l'any 1958. L'any 1962 es va casar amb Lluïsa Garcia, amb qui va tenir 2 fills, l'Olga i el Xavier. A partir d'aquest període va fundar diverses formacions amb el seu nom, com Vips i Santaner, a Òdena, José Santaner y su conjunto o De Santaners. Més endavant va viatjar per Espanya amb el conjunt Harlem Group i, posteriorment, fins al 1985, amb Janio Martí i la seva orquestra per tocar per tota Europa, en una època on la banda donava més de 250 concerts a l'any. Després d'aquesta etapa, va fundar l'Orquestra Internacional Santaner. Va publicar diversos treballs, José Santaner y su conjunto, el 1969, l'enregistrament d'un concert en directe durant les festes del barri de la Font Vella, el 1987, i Santaner i su gran orquestra, el 1990, any en què va donar un concert emotiu i singular a la plaça de l'Ajuntament d'Igualada durant la Festa Major. Va continuar tocant amb diferents formacions amb les orquestres Girabol, Marabú i a partir de l'any 2000 amb l'orquestra Liberty, última formació amb la que va actuar com a trompeta solista en nombroses festes comarcals. Durant els darrers anys de la seva vida, va formar part de la Junta de l'Associació de la Gent Gran, impulsant tota la part d'esbarjo musical i col·laborant també com a músic. La seva trajectòria professional i personal va ser reconeguda l'any 2017, on va rebre un sentit homenatge en el marc de la Festa de la Primavera Gran. Demanem la presència dels familiars de Josep Valls i Santaner, si us plau. Primerament vull donar les gràcies a l'Ajuntament i a la Regió de Cultura per pensar en el pare per aquest reconeixement. Parlo a títol personal i també en nom de la família, especialment dels seus germans Aurèlia i Emili, que avui ens acompanyen i l'han vist créixer com a persona i com a músic. Sabem que si ell fos aquí avui seria molt feliç. Com a filla seva puc dir-vos que des de ben petita vaig sentir parlar de les seves vinculacions amb anoiencs naturals o d'adopció, que han fet d'aquesta ciutat un lloc important gràcies a la música. Vull esmentar especialment el mestre Just, que va confiar en un noiet tan jove per formar part de l'Orquestra Triomfal i li va fer de pare musicalment parlant. També del trompetista Miquel Prim, que va ser un referent del qual va rebre tants coneixements tècnics. D'altra banda, el pare també és memòria de llocs d'aquesta ciutat que representaven l'oci d'una època relacionats amb la música i el ball. El Cine Història i també el Cine Mundial, el Passeig Verdaguer, on hi ha un banc de Sabadell, si és que encara no l'han tancat, on hi anava a assajar amb el seu conjunt. La sala de ball del desaparegut Club Natació Igualada a la Rambla, també el velòdrom on ara hi ha el Xipreret i la plaça de l'Ajuntament, que cada diumenge de festa major s'omple de gom a gom gràcies a una tossuderia seva, que va ser la de negar-se a fer el concert de tarda al claustre de l'Escola Pia, com era tradició, segurament per evitar l'enrenou de muntar i desmuntar l'equip de so i sobretot que tot sonés perfecte, perquè si alguna cosa tenia el Santaner és que tot havia de sortir perfecte. També vull recordar persones i entitats que en diferents moments de la vida han entès la persona que era el pare i han confiat en la seva bona feina. Els veïns de l'escala del carrer Sant Josep, que mai es van queixar que el pare assagés al pis fent playback amb la música que es posava de fons al tocadiscos amb el volum altíssim. A la Junta de l'Associació de la Font Vella, que als anys 80 el van impulsar a reprendre la música i la trompeta en una època en la que no s'hi dedicava plenament. El Carles Maria Balcells, per animar-lo a tirar endavant la gravació d'un recull d'àries d'òpera amb fins benèfics en col·laboració amb el pianista pierenc Josep Mata Balart. A tots els músics i vocalistes d'Igualada i la comarca que en diferents moments es van engrescar a formar part dels seus projectes i finalment, i com s'ha esmentat, a l'Associació de la Gent Gran d'Igualada, que en la darrera etapa de la seva vida ha estat una família i el veritable motor que per ell hagi caminat de bracet fins a l'últim moment amb la seva companya de vida insubstituïble, que és la música. A totes i a tots els que hi sou, els que ho vau viure, els que vau ballar amb la seva música i els que ja no hi són, però que ho viuran sempre en el nostre record, moltes gràcies.
El dia 1 d'agost, als 87 anys, ens deixava Jesús Enrique de Pedro, home de ràdio. Veiem el seu vídeo homenatge. Jesús Enrique de Pedro va néixer a Alburquerque, Badajoz, l'any 1937. El seu pare, vinculat al cos policial espanyol, va provocar que tota la família visqués diferents trasllats de destí. Ayamonte, Mora de Rubielos, Sitges i finalment el 1949 arriben a Igualada quan just tenia 12 anys. Va estudiar el batxillerat a l'Acadèmia Igualada i va estudiar a l'Acadèmia Preparatòria Militar de Madrid per poder ingressar a l'Acadèmia Militar de Saragossa, però la mort del seu pare i les obligacions familiars el van fer romandre a la capital de l'Anoia. A principis dels anys 50, Josep Lladó, director de l'emissora local, li va proposar formar part de Ràdio Igualada, on va començar fent el programa Disc Dedicat, tots els diumenges. En poc temps, li van proposar ampliar la seva dedicació, fins que va fer programes informatius amb Joan Armengol i passant a realitzar infinites entrevistes a personatges rellevants del moment. A partir de 1957 va començar a treballar com a auxiliar administratiu al Departament de Quintes, Governació i Protocol de l'Ajuntament d'Igualada i durant les tardes feia d'escrivent a l'empresa Transports Climent. L'any 1964 es va casar amb la Dolors, filla de l'empresa de transports, amb qui va tenir 3 fills, la Maritxu i els bessons Xavi i Irene. La seva màxima il·lusió era gaudir plenament de la seva família i va atresorar incomptables hores amb els seus 6 nets. El 1979 va ser nombrat director de Ràdio Nacional d'Espanya a Igualada i combinava la feina de director amb la de funcionari públic a l'Ajuntament. El 1987 va ser homenatjat en motiu dels 35 anys de ràdio, aplegant més de 200 persones entre membres de la Corporació Radiofònica i autoritats governamentals. A la dècada dels 90 va treballar com a secretari de l'Ajuntament i més tard com a cap de protocol. L'octubre del 2011 va ser guardonat al Palau de Pedralbes de Barcelona com a mestre en protocol i relacions institucionals. Va ser un estret col·laborador amb diferents entitats locals, president de l'Associació de Germanaments d'Igualada, membre de la Junta de Fires i membre de la Comissió Cavalcada de Reis d'Igualada, obrint les portes de la ràdio a l'emissari dels Reis Mags, el Patge Faruc. En totes les institucions hi va estar implicat fins als darrers mesos de la seva vida. Vinculat al món de la premsa, va formar part també del bisetmanari Igualada i la revista Vida. Va ser corresponsal comarcal de l'agència EFE per Espanya i presentador d'esdeveniments esportius del Mundo Deportivo. Va ser instaurador, col·laborador i presentador de la Festa de l'Esport d'Igualada. Va col·laborar amb els Jocs de Sant Jordi i fou el presentador de la Mostra de Dansa Ciutat d'Igualada mentre la salut li va permetre. El Jesús va tenir una vida plena en tots els nivells, personal, familiar, professional i institucional, i a la vegada va ser un gran servidor de la ciutat. Demanem la presència dels familiars de Jesús Enrique de Pedro per recollir el record d'homenatge. Bon dia a tothom. Estic molt agraïda per aquest recolzament que estan fent amb el meu marit. Jo i els meus fills us donem les gràcies de tot. Gràcies. Volem agrair el reconeixement, l'estima i l'agraïment que la ciutat d'Igualada ha sabut donar a la tasca i a la persona del papa, del Jesús, i volem reconèixer la seva... El papa sempre ha estat una persona honesta, discreta, compromesa amb el que ell estimava. I és cert que ell estimava Igualada, tot i no haver nascut a Igualada. Aquesta estima l'hem notat al llarg de tota la seva vida i esperem que el seu llegat
el puguin anar seguint els nets i les noves generacions que puguin venir de la família. Moltes gràcies a tots per tant estima. I aquest dimarts, 14 de novembre, ens deixava als 69 anys el Josep Bros i Bros. Aquest vídeo en el seu record. Aquest dimarts 14 de novembre ens deixava als 69 anys el Josep Bros i Bros, nascut a Igualada l'any 1954. Va impulsar la cultura popular a la ciutat, especialment en l'àmbit de la imatgeria de foc, els diables, els pastorets i la festa de Reis. Josep Bros va ser més que un simple activista cultural. Va ser un guardià de les nostres arrels, un defensor de la nostra identitat. La seva devoció per la cultura tradicional catalana era inigualable. Des de la seva joventut, va dedicar el seu temps i la seva energia a preservar i promoure allò que defineix la nostra terra i la nostra gent. De tarannà discret, no li agradava sobresortir més que els altres en activitats culturals. De caràcter afable, sempre va demostrar un alt grau de responsabilitat en els compromisos que adquiria. Va ser una persona optimista i molt treballadora, que va estar fins l'últim moment treballant per la festa de Reis, generant bon ambient en aquelles activitats que impulsava. A nivell professional, sempre s'havia dedicat al tèxtil, primer com a treballador i després com a fabricant, amb botigues pròpies. Va ser un dels impulsors de la recuperació del Drac d'Igualada, construït el 1981, i de la Víbria d'Igualada, feta el 1988, així com les tradicions populars amb l'inici de la democràcia. Era el Jeremies dels pastorets de l'Esbart igualadí i també de jove formava part del teixit sardanístic igualadí. Havia impulsat la creació de colles sardanistes infantils i juvenils. També va ser membre de la Junta de l'Agrupació Sardanista en l'època d'Igualada Ciutat Pubilla de la Sardana 1974 i anys posteriors. Al 1971, quan tenia 17 anys, va entrar com a voluntari en la Festa de Reis fent de patge, passant més endavant a representar la figura del patge Faruc i en la darrera festa el rei Melcior. Formava part de la comissió Cavalcada de Reis d'Igualada. Josep Bros es va implicar a finals dels anys 80 com a portador del Drac d'Igualada, una colla que va sorgir del grup de teatre Esbart Igualadí que ja estaven implicats amb la colla de la Víbria. Amb el pas dels anys, els portadors de la Víbria i el Drac van fundar l'associació Dracs i Diables d'Igualada i va ser-ne un dels presidents. La seva passió pels diables i el bestiari era contagiosa. Josep Bros va entendre que, a través d'aquestes manifestacions folclòriques, no només connectem amb les generacions passades, sinó que també construïm un pont cap al futur, donant vida a aquestes figures mitològiques i fent-les perdurar en la nostra consciència col·lectiva. Va ser delegat territorial de les comarques centrals de l'Agrupació de Bestiari de Catalunya, des de la qual, l'any 2022, va ser l'impulsor i organitzador de la 9a trobada Festivitas Bestiarum, que es va acollir en el marc de la capitalitat de la cultura catalana d'Igualada. La gran festa del bestiari festiu es va dur a terme el 19 de novembre, avui fa tot just un any, on va rebre un homenatge per la dedicació a l'entitat. Demanem, si us plau, la presència dels seus familiars. Us voldríem donar les gràcies a tots, a l'Ajuntament, per recordar el pare.
amb aquest premi. Poc s'ho esperava que avui estaríem aquí. Persona que estimava la seva ciutat, s'estimava molt Igualada i la seva cultura, sempre s'apuntava a tot el que se li presentava davant i s'implicava fins al fons, i això ens ho ha transmès. Esperem que quan estiguem pels carrers d'Igualada tothom el recordi portant drac, fent totes les activitats que feia. Moltíssimes gràcies a tots. Aquests premis són com la vida mateixa, l'alegria de les persones que han estat guardonades, amb la tristor del record d'aquells que ja no hi són, amb l'orgull dels premis d'honor, l'orgull de ciutat. Quan sapigueu el veredicte també del Premi mossèn Josep Còdol, que haureu de colar a terra, us ho anuncio, us ho avanço ja. La vida segueix com aquesta cerimònia. Recuperem el lliurament dels Premis Ciutat d'Igualada i passem al Premi d'Investigació que du el nom de Jaume Caresmar, un investigador igualadí nascut al carrer del Born d'Igualada. El premi de caràcter biennal compta amb el suport del Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada i la col·laboració del Centre d'Estudis Jordi Nadal de la Universitat de Barcelona. Demanem la presència de Jordi Mercè i Termes, regidor de Dinamització Econòmica, Entorn Urbà i Sostenibilitat de l'Ajuntament d'Igualada. Bon matí. Llegir l'acte. A Igualada, el dia 2 de novembre del 2023, a les 21 hores, reunits el jurat del Premi d'Investigació Jaume Caresmar, format pels membres següents: Miquel Termes i Graells, en representació del CECI, Miquel Gutiérrez Poch, representant del Centre d'Estudis Jordi Nadal, Carme Riera i Minguet, regidora del Departament de Cultura de l'Ajuntament d'Igualada, i Josep Rebell Padró, secretari del Departament de Cultura de l'Ajuntament d'Igualada. Després d'examinar els 7 treballs presentats, han determinat establir el següent veredicte. Començarem per l'exèrcit honorífic, que es concedeix el segon millor treball de la convocatòria d'enguany, concedit a la investigació, la cursa per la salvació, la depuració dels mestres a Igualada durant el primer franquisme, de Lourdes Castillo Gallardo. Bon dia. Vull agrair, primer de tot, als organitzadors del Premi, en concret al jurat, perquè ha considerat la investigació digna d'aquest accèssit. Aquest treball el que vol donar veu als documents sobre el procés de purga que va afectar la vida de 8 persones dedicades a l'ensenyament a la ciutat d'Igualada durant el primer franquisme. També aprofito per agrair a la parella i als fills per totes les estones robades i tots aquells col·laboradors necessaris en aquesta investigació. El personal de l'Arxiu Comarcal d'Igualada, el Jaume Claret, el Jaume Ferrés, el cisteller, la Sílvia González, la Mònica Oliva i la Roser Grau. Moltes gràcies. Bé, i ara sí, anem a conèixer el guanyador del primer Premi d'Investigació, Jaume Caresmar 2023, que ha estat per la investigació La ideal, memòries d'una fàbrica, una família i un temps, de l'autor igualadí Nil Mercader Talló. Molt bon dia a tothom. M'agradaria començar agraint tots els membres del jurat, organitzadors d'aquest premi i, per descomptat, també a les autoritats. Penso que estan fent una gran tasca per promoure la cultura de casa nostra i estic molt satisfet
poder-ne formar part estant avui aquí com a premiat. Aquest treball, que porta com a títol Els mercaders de les pastes, narra principalment la història de la Ideal i de la meva família, la família Mercader. Tot i així, m'agradaria que no només servís per això, sinó que també servís per donar a conèixer una indústria que aquí a Igualada ha passat bastant desapercebuda, tot i que va tenir molta importància sent Igualada un referent del sector de les pastes alimentàries. I també m'agradaria que servís com un retrat de la societat igualadina a finals del segle XIX i al llarg de tot el segle XX. Ja per acabar, donar les gràcies al meu pare, el Jordi Mercader, i la meva àvia, la Francesca Gomà, ja que com a testimonis de treballadors i propietaris de la fàbrica em van ajudar molt a reconstruir aquesta història i sense ells no sé si hauria arribat aquí. Moltes gràcies. Fem la fotografia conjunta dels dos premiats. Felicitats a Lourdes Castillo i Nil Mercader Talló, possiblement el guanyador més jove de la història del Premi Jaume Caresmar i també una dada curiosa descendent de l'historiador doctor Joan Mercader. Mossèn Josep Còdol va ser un home senzill i humà, amb un compromís ferm i de treball contra les desigualtats socials i de serveis als altres. Va rebre la Creu de Sant Jordi el 1990 i el títol de fill predilecte d'Igualada el 1994. El Premi Mossèn Còdol l'organitzen l'Ajuntament de la ciutat i la Fundació Sant Crist d'Igualada, un premi dotat amb 2.000 euros que porten a parts iguals l'Ajuntament d'Igualada i la Fundació del Sant Crist. Lliuren el premi Sandra de la Iglesia Clotet, quarta tinent d'alcalde i regidora d'Acció Social, i els membres de la Fundació del Sant Crist d'Igualada, Jordi Miseracs i Raquel Miseracs, que faran la lectura de l'acte. Bé, abans de començar, el Xavi ens ho deia que ens emocionaríem, doncs sí, aquesta vegada també ens tornem a emocionar. Reunits a Igualada el dia 18 d'octubre de 2023, el jurat qualificador del Premi al Compromís Social i Cívic mossèn Josep Còdol i Margarit, format per dos integrants de la Fundació del Sant Crist d'Igualada, Raquel Miseracs Galtés i Jordi Miseracs i Nadal, i per part de l'Ajuntament d'Igualada, la regidora de Cultura, Calma Riera, i Judit Serra Rodríguez, tècnica d'acció comunitària inclusiva, i Josep Rebella i Padró, secretari en veu i sense vot, que van atorgar el següent veredicte. Premi al Compromís Social i Cívic 2023 a l'entitat Associació Dany Cerebral Adquirit, Anoia, pel seu projecte de compromís en l'atenció de les persones que han patit dany cerebral adquirit. Recollirà el premi la presidenta de l'entitat, Carme Pinyes Delgado, i els representants de l'associació.
Moltes gràcies al jurat per atorgar-nos aquest premi que ens motiva i molt per dues raons. Una, perquè porta el nom de la nostra ciutat i això és un honor i una responsabilitat. I una altra, perquè porta el nom de mossèn Josep Còdol, amb qui compartim els valors de l'empatia i la solidaritat, i de qui admirem especialment la tasca social que va dur a terme envers les persones més vulnerables. L'objectiu de la nostra entitat és retornar l'autoestima, l'autonomia i la integració social a les persones que han patit un dany cerebral adquirit. Persones que van néixer sense cap dany al cervell i en un moment de la seva vida pateixen una lesió. També volem desmitificar creences errònies. El DCA no és una malaltia de gent gran, hi ha nens i joves amb DCA. El DCA no és una discapacitat intel·lectual. La rehabilitació del DCA abasta tota una vida, va més enllà dels 2 primers anys. El cervell és plàstic, cal exercitar-lo. No hi ha més casos que abans. El fet és que es diagnostica més i millor i que els avenços mèdics permeten salvar vides. I una vida salvada mereix ser viscuda dignament. Moltes gràcies. Veurem ara unes imatges que expliquen i resumeixen la feina que es fa des de l'associació. Em dic Rosa, tinc 61 anys i als 56 vaig patir un ictus isquèmic que va derivar en un dany cerebral adquirit. Em dic Ivan, tinc 23 anys i estic vivint a Igualada. Entenem per dany cerebral adquirit aquella afectació de les estructures encefàliques que passa de manera sobrevinguda, és a dir, que la persona que ho pateix en el moment de néixer no tenia cap tipus d'afectació en aquest sentit. Les patologies més habituals amb les que treballem són els ictus, els tumors cerebrals, els traumatismes cranioencefàlics, les anòxies o les infeccions cerebrals. I les seqüeles més habituals es veuen tant a nivell físic com també a nivell cognitiu, conductual i emocional. A l'associació fem activitats terapèutiques de tot tipus i pots trobar des de servei de neuropsicologia per tal de millorar les habilitats, les capacitats cognitives, tant atenció, memòria, raonament executiu, etc., tant en activitats grupals com individuals i també amb la plataforma GNPT de l'Institut Goodman. També fem activitats de logopèdia, de fisioteràpia, de teràpia ocupacional i també trobaràs sessions d'art teràpia, d'agilitat matemàtica, de manteniment físic, ioga i també altres coses més a nivell social, com pot ser trobades setmanals per anar a fer senderisme, sopars benèfics, concerts, sortides de teatre... La veritat és que hi ha moltíssimes activitats que no podria resumir-les totes perquè cada vegada anem incorporant-ne de noves i ens anem adaptant a les necessitats dels pacients que ens van arribant i dels usuaris de les seves demandes i també de les seves famílies. Una de les activitats que més m'agrada és la lectura. El club de lectura que el fem els divendres de 10:30 a 12. Em vaig apuntar al club de lectura perquè jo abans era una persona que llegia molt i quan vaig patir l'ictus, doncs com que veia que no recordava i que em costava molt entendre-ho, ho vaig deixar. Gràcies al grup de lectura torno a tenir interès, llegeixo més, a vegades llegeixo fins un llibre al club i un altre a casa. Al club bàsicament el que fem és recordar o intentar recordar el que vam llegir la setmana anterior, veure com van les coses i llavors allà entre tots els que som anem llegint capítols i la noia ens corregeix el que
ens costa de dir o ens costa d'entendre. Jo sempre fan des del meu accident jo tenia les dues mans així i ara el que falla amb el fang és, en veritat, és com un exercici per anar fent força i el que faig és com si un dia normal, com si però és com si hagués aigua i faig això així. La meva entrada va ser una miqueta com a resposta a pacients que venien, persones que venien afectades d'un dany cerebral que necessitaven de rehabilitació logopèdica. Aquí el que faig és rehabilitar a nivell de llenguatge, amb trastorns del llenguatge, de la parla, de la veu, de la devolució i també a nivell de facial, de musculatura orofacial. Avui en dia tenim molts utensilis que són també molt estimulants per gent jove com ell de treballar d'una manera més dinàmica, més divertida. Des de l'associació treballem per millorar la qualitat de vida de les persones amb dany cerebral adquirit i de les seves famílies. Ens vols donar un cop de mà? Doncs fes-te soci o voluntari de la DCA Anoia. Trobaràs tota la informació als serveis socials del teu municipi, al CAP i també a la nostra pàgina web. I si vols pots passar a veure'ns pel carrer Piera 24 d'Igualada. Em diuen que hi ha un canvi de seu. Sí. A Madrid no, eh? No. Canvi de seu a carrer Capellades 17-19. 17-19. Estem en un local més gran. Jo tenia un afegitó a això, però em sembla que no cal afegir res més. Jo és que em posaria dret i aplaudiria. Arribem, ara sí, al darrer dels Premis Ciutat d'Igualada, el Premi d'Honor Ciutat d'Igualada, un premi per reconèixer la trajectòria a persones de diferents àmbits culturals, ja siguin artístic, de pensament, de recerca, social, intel·lectual o educatiu. El jurat ha decidit atorgar per unanimitat el Premi 2023 ex aequo a dues persones destacades de la ciutat. Comencem per la primera premiada, Antònia Enric i Solà, per la seva tasca educativa en l'àmbit musical en diferents escoles de la ciutat i la seva vinculació i suport en entitats corals de la ciutat d'Igualada. Veiem ara mateix un audiovisual per conèixer la seva trajectòria. Antònia Enric i Solà neix a Igualada el 5 de juliol de 1955. Filla del Jaume i la Concepció i germana del Jordi, ha dedicat la seva vida professional a la docència com a professora de música i bona part del seu temps lliure al voluntariat i al cant coral. Va estudiar primària a les Escolàpies, on també hi va cursar el batxillerat elemental i superior. Paral·lelament, formant part de l'Escolania Pueri Cantores de la Pietat de l'Escola Pia, es va iniciar amb els estudis de música, primer en forma de classes particulars amb la Roser Garcia, professora de música de les Escolàpies, per continuar-los al Conservatori de l'Ateneu i, posteriorment, al Conservatori Superior de Música del Liceu, on es va llicenciar l'any 1981.
Va passar de fer les pràctiques al Conservatori de l'Ateneu a treballar-hi, en el moment en què també començava a fer de professora de música a l'Escola Garcia Foses, l'Escola Jesús Maria i l'Escola Pia. Més endavant es va centrar en tasques docents a l'Escola Pia, alhora que continuava impartint classes al Conservatori de l'Ateneu i, més tard, a l'Escola Conservatori Municipal de Música Joan Just Bertran d'Igualada, després de la unificació dels dos centres. La seva inquietud per la pedagogia la van apropar a vincular el solfeig amb els nous mètodes d'estudi i transmissió de l'ensenyament, com ho van ser, dins l'àmbit de l'Escola de la Pedagogia Musical, el mètode Montessori o el mètode Irineu Segarra, entre altres. L'any 1995 va ser nombrada regidora de Cultura i Ensenyament de l'Ajuntament d'Igualada amb l'equip de govern de la legislatura 1995-1999, fet que la va obligar a deixar les tasques docents a l'Escola Conservatori de Música Municipal, mentre va poder continuar les tasques de professor a l'Escola Pia, difonent els seus coneixements sobre el llenguatge i la cultura musical fins a la jubilació. Paral·lelament a l'inici de les tasques professionals, l'Antònia cantava a la coral mixta en el moment en què l'entitat començava a organitzar la coral infantil Gatzara, de la mà de Mercè Garcia, en Lluís Solà i l'Antònia Valls. En el moment d'implicar-se amb la nova coral, va començar la seva tasca de voluntariat, la qual va continuar amb la formació de la coral juvenil Xalest. La seva implicació va continuar amb la participació i direcció de concerts corals a nivell igualadí, comarcal, català i internacional, en incomptables activitats, nombroses trobades i intercanvis socials i culturals. Tota aquesta activitat, any rere any, van fer créixer i han mantingut les corals igualadines al llarg d'aquest mig segle. Des que s'ha jubilat, manté algunes dinàmiques de voluntariat a l'Escola Pia. D'una banda, dona suport de lectura a l'alumnat de primària i de l'altra, amb l'Associació Camins de la Fundació Escola Pia Catalunya, col·labora en projectes de desenvolupament i inclusió social per a nois i noies a Mèxic i a l'Àfrica de l'Oest. L'any 1994 va ser reconeguda amb la medalla de la ciutat d'Igualada, l'any 2014 amb el Rus de l'Ateneu Igualadí i recentment, per part d'Òmnium Cultural, ha rebut el Premi al Compromís Cultural per la seva activitat en el món del voluntariat i la defensa de la llengua i cultura catalanes. Demanem la presència de l'alcalde de la ciutat, el senyor Marc Castells, per lliurar el Premi d'Honor Ciutat d'Igualada a Antònia, Enric i Solà. Bon dia, molt agraïda a l'Ajuntament d'Igualada i als membres del jurat d'aquest Premi d'Honor Ciutat d'Igualada. Evidentment, com a igualadina i que m'estimo molt la ciutat, em fa moltíssima il·lusió rebre'l. I també el vull compartir amb totes aquelles persones que al llarg de tots aquests anys han estat al meu costat, tant en l'àmbit professional com el del voluntariat, especialment amb aquells infants, joves, famílies que al voltant de la música i especialment en el món coral m'han fet viure moltíssimes vivències inolvidables. A tots, moltíssimes gràcies. I seguim amb el Premi d'Honor Ciutat d'Igualada i aquest recau en una persona molt estimada i vinculada culturalment a la ciutat, amb una vasta trajectòria d'àmbit nacional, és Feliu Formosa i Torres, traductor, dramaturg i poeta. Aquest és el seu audiovisual. Feliu Formosa i Torres va néixer a Sabadell el 10 de setembre de 1934. És un traductor, dramaturg, poeta, professor d'art dramàtic i actor català. Viu entre Igualada i el barri de Sant Andreu de Barcelona. Va estudiar Filologia Romànica a la Universitat de Barcelona. Posteriorment amplià els estudis a Heidelberg, Alemanya, i destacà pels seus treballs sobre la germanística. En aquella ciutat, quan tenia 25 anys, va fer de professor de traducció de l'alemany al castellà i va impartir un curs sobre literatura contemporània castellana a l'Aula Magna de la Universitat de Heidelberg. De nou a Catalunya, l'any 1960, es va casar amb l'actriu Maria Planes, qui va morir l'any 1974 i va ser la mare de les seves dues filles, l'Ester i la Clara. Del 1961 al 1965 va traduir llibres per l'editorial Seix Barral i més endavant ho feu per a l'editorial Aimà, de la mà de Joan Oliver. Va col·laborar en la redacció d'articles culturals per a la Gran Enciclopèdia Catalana
va traduir per a l'editorial Lumen, de la mà d'Ester Tusquets. El 1967 es va establir a Terrassa, on després va fer de professor durant 25 anys a l'Institut del Teatre, del 1975 al 2000. Als anys 1999-2001 fou degà de la Institució de les Lletres Catalanes. Com a actor va començar el 1954 i ha aparegut en diversos muntatges. Ha escrit una vintena de llibres de poemes i ha traduït més de 130 llibres, entre els quals obres dramàtiques de Thomas Bernhard, Bertolt Brecht i un llarg etcètera d'autors. Va militar al PSUC del 1956 al 1972 i ha estat sempre una persona compromesa amb el seu temps, tant durant la clandestinitat amb la dictadura de Franco com actualment, expressant la seva perplexitat en veure la involució democràtica a l'estat espanyol. L'any 2005 va rebre el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i el 2011 li van atorgar el Premi de l'Acadèmia Alemanya de la Llengua i la Literatura per la difusió de la cultura alemanya a l'estranger. El 1984 es casà amb l'escriptora i infermera igualadina Anna Vila i Badia. Els últims anys se l'ha homenatjat en diferents ocasions, entre d'altres, a la seva ciutat natal, a Sabadell. A Igualada va participar en la Conferència Institucional de la Festa Major l'any 2018, amb els Camins de la Paraula, juntament amb Joan Sallent, on se'l va reconèixer com igualadí de cor. Va rebre el Premi Compromís d'Òmnium Anoia l'any 2019. Ha col·laborat en multitud d'activitats culturals com presentacions de llibres o recitals. El 2018, la Biblioteca Central d'Igualada va dedicar-li una exposició amb títol Feliu Formosa, traductor, poeta i home de teatre. El passat mes d'octubre va promoure i participar al Teatre Municipal l'Ateneu amb l'espectacle poètico-musical No resideixo, visc, amb poemes de Rosa Auslander, que va traduir i publicar aquest 2023. La darrera publicació de Feliu Formosa ha estat El temps ofert, un nou poemari en el qual aprofundeix de nou en el fet de viure i les emocions. El viatge inclou també la seva experiència com a usuari d'una residència de gent gran, on ara viu a Igualada per refer-se d'una operació. L'alcalde d'Igualada farà entrega del Premi d'Honor. Senyores i senyors, Feliu Formosa. Molt emocionat, molt agraït a l'Ajuntament d'Igualada, a les persones del jurat que m'han concedit aquest premi, sobretot també a les persones de l'Ajuntament i a l'amic Marc, que acabo de saludar. Estic vinculat a Igualada des de fa 40 anys, quan em vaig casar amb l'escriptora, infermera i escriptora Anna Vila i Badia, de família de Dovers, d'aquí Igualada. Durant aquests 40 anys hem estat molt relacionats amb la família, amb totes les festes familiars, i des del 2012 estic vivint jo aquí a Igualada amb la meva dona, amb l'Anna Vila. L'Anna Vila Badia, filla dels adobers d'Igualada, en aquest moment no pot estar amb nosaltres perquè ha de cuidar, ha de prestar unes atencions molt constants a la seva filla deficient que està en una fase terminal. A ella li dedico el premi i també voldria recordar, però no puc citar tots els noms, la gran quantitat d'amics igualadins que des que visc aquí a Igualada he anat guanyant, i un record molt especial que també li dedico i que potser estarà content, el Carles Balcells, que és una persona molt estimada, aficionat al teatre, fill del Carles Maria Balcells, que és la persona amb qui més em relaciono actualment a la residència on estic vivint. Així doncs, no em queda res més que agrair a l'Ajuntament, al jurat i a tots els amics igualadins que en aquest moment m'estan ajudant molt i a qui estimo i agraeixo molt la seva amistat i la seva ajuda. Moltes gràcies a tots.
Fort l'aplaudiment per als Premis d'Honor Ciutat d'Igualada 2023. Estem ja a la recta final d'aquesta cerimònia. Donem pas a la darrera actuació de Clara Peia. Impressionant. Ara sí, donem pas ja a la part final de l'acte, ja hem lliurat tots els premis. Volíem aprofitar per fer un agraïment a totes les persones que han fet possible aquest acte institucional. Ara cedim la paraula a l'alcalde d'Igualada, el senyor Marc Castells i Berzosa, que farà els parlaments finals. Jo acabo aquí, no he rebut cap estatueta, però per mi avui ser aquí amb tots vostès ha estat un premi. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, regidora de Promoció Cultural, tinents d'alcalde, regidors, regidores, diputada, diputats que ens acompanyeu, amics i amigues, vull agrair especialment i donar l'enhorabona als premiats. Realment aquests Premis Ciutats d'Igualada tenen la voluntat inequívoca de ser premis de quilòmetre zero, però també de projectar la ciutat al món. I de fet, la gran quantitat de participants d'arreu que hi participen avalen aquest projecte d'uns premis que jo he intentat sempre combatre el que deia Josep Pla, que els catalans, i a Igualada especialment, som gasius, deia ell. No som propensos ni a agrair-nos, ni a felicitar-nos, ni a fer-nos compliments quan són absolutament merescuts. També deia Josep Pla que Igualada era una ciutat simpàtica i avui crec que això té a veure amb el que hem fet avui aquí. De fet, aquests premiats avalen també la trajectòria d'anys i anys de moltes persones que han treballat per la cultura i pel que significa la cultura com a eina de cohesió, però de també fer avançar la societat
en un temple com el que avui som aquí, l'Ateneu Igualadí. Fa 160 anys que 5 persones que formaven part d'una tertúlia, en deien la tertúlia del Pardalet, varen decidir que calia fer alguna cosa per a aquelles persones, per a aquests nens i nenes que no es formaven, que no tenien cultura, i varen crear aquesta institució, que ara, 160 anys després, ens anfitriona i avala que estiguem treballant perquè el nostre futur a nivell cultural sigui molt millor. Jo vull agrair a tots els premiats també que han vingut de fora i són de fora, però especialment destacar també aquells igualadins que avui, a través de jurats especialitzats, han estat reconeguts. I especialment els que tenen una trajectòria ja d'una certa solidesa, com el Jordi Ribaudí o la Carmina Urguer, que heu pogut veure fan uns treballs extraordinaris, Made in Igualada, quilòmetre zero. I també m'ha agradat especialment que el Nil Mercader, jove, insultantment jove, que avui ha rebut aquest reconeixement per un treball excepcional. Un treball que, a més, ens permet dir que quan moltes vegades els joves són protagonistes de notícies en negatiu, veiem com avui tenim un jove que ha estat premiat per la constància, pel treball, per la tenacitat, per l'esforç, i això a mi m'omple d'orgull, Nil, de veritat. Moltes gràcies, perquè això val molt la pena. I també agrair aquest premi al compromís a Josep Maria Còdol per l'entitat que ajuda els més vulnerables, i l'entitat, l'Associació de Dany Cerebral, vull agrair-vos la gran tasca que feu. No cal dir que avui també són uns premis per avalar el suport que tenen de les institucions, de tots els que som aquí, aquelles entitats que de manera invisible fan la vida molt millor a les persones. I també cal reconèixer-ho. I no cal dir-ho, moment emotiu. Avui és un dia complicat. Avui hem acomiadat fa 3 hores una igualadí excepcional, activista també cultural, ànima de moltes iniciatives. I també avui hem acomiadat a 4 persones aquí que han sigut també molt importants per la ciutat. Que avui s'hagi fet aquest homenatge té a veure amb no ser gasius, amb malgrat que ens hagin deixat que les seves famílies avui estiguin més orgulloses encara que mai de la gran tasca que van fer per la ciutat. I veig el Josep Bros encara vestit de diable d'Igualada i tinc a la retina aquells magnífics assajos de Pastorets. No cal dir-ho que també amb el Josep Baix Santaner, amb el qual vàrem viure aquí un concert extraordinari com feia molt temps que no vivíem i que em va emocionar a tots, i quan li brillaven els ulls assegut al costat meu, jo em sentia orgullós de ser alcalde d'aquesta ciutat i ell se sentia també orgullós de ser d'Igualada. No cal dir-ho també que el Pere Pasqual, a qui vam col·laborar moltíssim perquè pogués fer iniciatives tan extraordinàries com aquesta defensa del ferrocarril i conèixer la història, conèixer el passat també per projectar el futur, o com ens va ajudar a salvar la igualadina cotonera. Aquestes persones també, jo vull acabar amb el Jesús Enrique, amb qui vaig tenir una relació personal molt gran. De fet, hi vaig col·laborar molts anys des de l'Associació dels Agermanaments, però la persona discreta, eficient, sempre sabia estar on tocava i realment el trobem molt a faltar. Aquestes persones són extraordinàries i les hem de reconèixer. I hem acabat amb 2 persones també extraordinàries, que avui han pogut venir i recollir aquest Premi d'Honor Ciutat d'Igualada. I tant, amb totes les lletres, un Premi d'Honor. L'Antoni Enric, una persona cabdal per la cultura igualadina, que en molts moments s'ha mantingut des d'una discreció absoluta, però que ha fet una feina de formigueta. I, de fet, avui, moltes de les persones que actuen al llarg de l'any en aquest escenari han passat per les seves mans i nosaltres ens en sentim molt orgullosos. I no cal dir-ho, Feliu Formosa, que ens honora sent un igualadí d'adopció que viu a la nostra ciutat i que fa que valgui molt la pena ser alcalde d'Igualada. Res, us vull agrair a tots, especialment al jurat, per la gran tasca que ha fet. No és fàcil fer la seva feina, no els mencionem molt sovint, però jo sé, m'ho transmet la regidora, i per tant, gràcies a tots els que formeu part del jurat, esteu avui aquí, també salpebreu aquesta sala, doncs jo us vull donar en nom de la ciutat les gràcies per aquest esforç que feu per fer i continuar aquest fil roig, que fa 160 anys van iniciar uns igualadins i aquí, en el Temple de la Cultura Igualadina, avui acabem de completar. Moltes gràcies a tots, visca Igualada! I ara,
Sisplau, els premiats, si voleu pujar, que farem la foto de rigor, la regidora de Cultura, si ens vol acompanyar, i tots els premiats, que ens farem una foto de grup. Moltes gràcies a tots.